La nova plaça de l'Aigua de Sant Cosme ha acollit la jornada de portes obertes per donar a conèixer el nou edifici corporatiu d'Aigües del Prat, que ja està operatiu. La jornada ha començat amb la visita al nou edifici per part de les autoritats convidades, a càrrec de Jordi Miró i amb la presència de José Juan Martínez, arquitecte del projecte. L'Ajuntament ha remarcat el compromís amb la ciutadania per tal de continuar oferint aquest servei. Aquesta decisió l'hem fet perquè tenim un compromís amb el servei públic de l'aigua. L'Ajuntament del Prat té una empresa municipal, una de les més importants municipals de Catalunya, i volem que en el futur segueixi sent l'aigua un servei públic. Per això garanteix un preu, diguem, una qualitat de servei i un preu més econòmic. L'edifici aglutina tots els serveis de la companyia municipal. A banda, aquesta infraestructura és eficient energèticament, fet que ha valgut el reconeixement europeu de Green Building. També compta amb amplis espais per tal d'oferir comoditat i eficàcia als usuaris. Des de la companyia, aquest canvi era necessari. Arribava un moment que no donàvem l'abast, teníem més de 6 locals, escampada la gent per tot el municipi, i ara els tenim tots, estem tots agrupats en un edifici que s'ha dissenyat en funció de les necessitats i tant per tant és còmode, a part de bonic, és còmode i acompleix tots els objectius. Estem molt contents. Els assistents a les portes obertes han mostrat la seva satisfacció amb la nova seu d'Aigües del Prat. A mí me ha parecido todo el entorno maravilloso y el tener aquí todos los servicios de agua me ha parecido estupendo. Muy bien, muy bien, muy bonito, muy bonito, muy bonito, muy bien. Sí, sí, todo, todo muy bien. No es, es diferente a lo que tenían en el Prat, la oficina y todo. Precioso, qué bien, muy moderno, todo y todo, sí, sí, todo. La plaza y todo, toda la redonda y todo, sí. Muy bonito, muy bien, muy bonito por dentro, por fuera, mucha vista. La localització de la plaça de l'Aigua i de la nova seu de la companyia municipal d'Aigües del Prat també és un fet important. Aquesta decisió l'hem pres i la construcció que s'ha fet amb l'última pràcticament solar que hi ha resta en el barri de Sant Cosme, continuant el model de ciutat que estem construint, que significa la localització d'equipaments de ciutat en el barri de Sant Cosme per garantir la vertebració social i la cohesió del barri i del conjunt de ciutat. De manera que aquest és el doble objectiu amb l'aposta que hem fet. L'acte ha estat amenitzat per la participació dels amics Pota Blava, que han protagonitzat una flash mob del seu espectacle Vuelo M4777 i amb la presència del combo de l'Escola Municipal de Música del Prat.